Les dades amb les quals treballem haurien d'estar distribuïdes de la manera més adient per aconseguir el nostre objectiu. Fixa't amb la taula adjunta. Cada registre està en una distribució horitzontal. Potser, per la nostra feina, ens agradaria més que tingués una distribució vertical. Podríem pensar que l'única manera de fer-ho seria tornar-lo a escriure tot. Però no, hi ha una manera molt senzilla. Fixa-t'hi. Selecciones la taula. Fas un copiar. I en la posició que tu desitgis, farem botó dret del ratolí i enganxar amb l'opció transponer. Com pots comprovar, cada registre ara té una orientació vertical. I, evidentment, podem fer el camí invers si és necessari. Recorda, botó dret, copiar, i en la posició que tu desitgis, botó dret, enganxar, opció, transponer.